vinc a ser sincer i em vinc a ser sincer amb mi mateix. He recuperat el control de la ment. L'he recuperat. M'ha costat un huevazo. Un huevazo. Però aquí és on està el 98% del món. I després agafen i s'acomoden quan veuen que tenen feina, tenen família, tenen ingressos, tenen tot sota control i s'acomoden. Però gràcies a haver-ho passat malament. O sigui, és possible, tu el que has de veure, perquè jo li parlo més que real del passat, és que hi ha gent, ja, tu, tu ets capaç de recuperar el control de la ment. I serà escoltant-te, serà entrenant més del compte, serà escoltant més música del compte, serà fumant més del compte, però escoltant-te, perquè en aquell moment i en aquell nivell de consciència, en aquell nivell d'entorn, de circumstància, tu has de fer el que et ve de gust per tu estar tranquil en el present. Perquè un cop aquí, no és que jo ara sigui disciplinat, però estigui forçant-me incòmodament a fer el que he de fer. Jo abans era incapaç de poder estar fent el que estic fent avui, que bàsicament és gravar un vídeo per YouTube mentre està estudiant anglès allà, perquè he dit, para, grava algo, grava ara, algo, això, i ho penges perquè ho fas cada dia, però estic estudiant anglès aquí. Pam. I no és que estigui jo forçant-me incòmodo, estressat, no, no, jo m'he aixecat tranquil, vale? M'he fet el meu hàbit, el super llimona gengibre, que per cert l'he ficat amb llet d'avena, he fet una mescla ahí raríssima que no tornaré a fer en la meva vida. He volgut dormir més perquè ahir vaig arribar tard. Quan vaig arribar, em vaig ficar el pijama, que és de militar, nen. I em vaig ficar aquí a acabar la formació de Claude, de la IA. I em vaig ficar fins... Em vaig tirar... Vaig fer 15 minuts de formació, però a full foco, i als 15 minuts aquells van tardar 50. O sigui, de una AM a 1:50. I va passar 15 minuts de la formació, perquè estava atent a tot el que explicava i, i és algo que he començat que vull acabar. I estic fent petites coses, estic recuperant la paraula gràcies als vídeos diaris també, perquè com vinc dient i com he anat gravant ha sigut el meu desfogue i seguirà sent el meu desfogue. Passa que anirà pujant perquè jo ja he canviat i ja he fet un clic. Ha sigut brutal, bro. I potser baixen els nivells i en el següent vídeo al igual no surto ni amb el polito, ni amb el rellotge, ni amb el fondo ordenat, saps? Perquè serà complir perquè encara estic en fase, realment, però jo ho he vist, que és una abans i un després. Jo he agafat algo com el vehicle meu ha sigut als vídeos, germà, de dir, faig un vídeo diari, ja va haver el dia aquell que la vaig pillar tafa, estava celebrant, jo estava de celebració, ¿vale? I em va donar per beure birra. Pues bueno, pues sí que per un moment vaig pensar que estava evaint, però el dia següent el vaig atacar inclús amb més responsabilitat, dient-li al meu jefe, vull parlar amb tu. Com vols que millorem el màrqueting d'aquí, de la feina? I veig que el màrqueting no és només màrqueting, perquè tu fas màrqueting i peta per una altra banda l'empresa perquè no està preparat ni mentalment ni físicament l'espai per assimilar a tanta clientela. O sigui, màrqueting no és màrqueting. El màrqueting no és màrqueting. Perquè tu, en plan, té un límit i la mentalitat, en aquest cas el gerent, també té un límit, saps? I ha d'implicar altra visió per seguir fent canvis en el negoci i en el que sigui, que no és només fer propaganda o publicitat, això és lo de menys, i serà lo de menys d'aquí a... Espero que sigui lo de menys a tots els projectes que jo arribi a fer, perquè com saps ara, el que estava celebrant el dia que vaig beure cervesa va ser bàsicament que jo vaig fer el pagament del cicle formatiu de màrqueting i publicitat
al 2024 vaig fer el pagament del segon curs, perquè jo el primer ja el tenia, el vaig fer aquí al poble, i vaig voler acabar el segon a una altra escola. I vaig fer un pagament al comptat de 3.000. I, i llavors no vaig estar bé perquè era un canvi supertotxo i no sabia el que em venia. Venia d'estar addicte a l'hostaleria, perquè jo he sigut addicte a l'hostaleria, perquè ha sigut el que m'ha mantingut de la calma. La calma, el meu cap ha anat a 1.000 moltes vegades i jo no sé, el que m'ha sabut aterritzar-la ha sigut l'hostaleria. I m'he tirat pues, 3 anys servint, saps? Però com enfermo perquè m'ha relaxat, però a mi m'ha relaxat de que no veas que ni els canuts, bueno, els canuts se'n devien empitjorar en part, però, però que brutal, saps? Això que flipes. I que menys que jo ara vulgui millorar l'establiment on he començat a treballar, he crescut com a persona. Faré el possible fins que vegi que hi ha alguna que no em quadri o el que sigui, però jo tinc la fe, jo tinc el poder de la fe, me la treballo cada dia fent això precisament i jo procuraré millorar el negoci. Total, que jo vaig fer el pagament aquest i, i vaig dir, bueno, passeu-me el curs que ve, però després els vaig demanar la matrícula perquè al final volia acabar el segon aquí un altre cop al poble i clar, els 3.000 aquells no me'ls abonaven a mi de nou. No me'ls tornaven, ¿vale? I vaig dir, bueno, pues se pierden. Yo me voy a otra cosa ahí. Com que jo pensava que no aniria a fer cap altra, a dedicar-me a forner, per exemple, o a hostaleria, pues jo ja vaig pensar que no, i he passat molta indecisió. Aquest any he tingut molta indecisió de veure si m'he dedicat a la calistènia, a fer marca personal de calistènia. No sé, m'ha anat a 1.000 al cap, però jo m'he assentat, he estat més per la família de Barcelona i de més, i, i també m'he quedat tranquil dient, ok, no facis segon, vés a fer primer a la mateixa escola que vas decidir fer segon. Llavors, com que aquells 3.000 ja els vaig ficar, pues, no els he de tornar a ficar. Sí que ha pujat el preu a 3.100, ara la matrícula són 300, ja l'he fet, falta el 100 de diferència i ja està. Vaig trucar a la de recepció i ja estava allà amb la cerveseta i quan em va dir que només ficant 100 ja podies accedir a primer, dic, ué, jo, anem amb calma, anem amb les coses assentades, procurant mantenir la feina i millorant-la, perquè és el que em dona per viure i també l'agraïment que estic d'haver crescut com a persona en aquí, de tots els meus dimonis, que es veu molt simple, tio, però que estar no passant malament és el millor. Perquè quan arribes a estar bé, que és ara, ok, és mantenir feina i dedicar-me a estudis. És molt simple per allà fora, però quan vens de no tindre l'educació perfecta de part dels seus pares, els recursos perfectes de part de qui sigui, les millors possibilitats, i tu has hagut d'anar treballant tot tu, eslabon a eslabon, des de que, des de que has deixat a l'entorn negatiu de marihuana i de i d'escòria, que aquí estan, que jo me'ls trobaré de festa i us saludaré a tots. ¿Qué cojones, saps? Però quan vols algo més i et dones compte de que pots aconseguir algo més i ja estàs tan raso, hermano, t'emportes unes pallisses que flipes. Però el que veig és que no té sentit allà no escoltar-te i no fer les males conductes que realment vols tindre i buscar un comportament que com des del nivell d'entorn i de consciència que tens aquí, voler estudiar anglès, voler fer vídeos diaris, no sé què, com no serveix de res, saps? Perquè no acabes d'estar tranquil fent l'acció. I és més important l'acció, la, amb la consciència que fas l'acció que la pròpia acció, amb la intenció que fas l'acció que la pròpia acció. I per fi el vídeo que arribo a transmetre això. I des de la calma i des de la serenitat, perquè jo podia dir, aquest missatge jo el podia dir fa, des de que vaig començar el creixement personal, que em vaig ficar a mirar eventos i a mirar llibres, tot d'informació per al final canviar la teva realitat a través, jo crec que la millor fórmula que em funciona a mi són hàbits i concentrar-me en, ok, pot haver-hi Déu, pot haver-hi univers, però l'univers et diu, al final el que t'acaba ensenyant l'univers és si et menges aquesta pasta avui, l'endemà no tindràs els apps que busques.
et dones compte que un físic és supercomplicat perquè es tracta de microdecisions diàries. Però microdecisions vol dir ficar-li 1 mil·lilitre menys d'oli als ous que t'estàs fent, saps? En avui, per exemple, o sigui, és un nivell de concentració i has de tindre com tot en calma per tu poder estar concentrat en, ok, fico menys oli, ok, vaig a fer una entreno progressiu, com es diu? La... Joder, no em surt, a vegades no em surt això, però el progressar cada cop ficant més peces, que de fet jo he de millorar, però ho tinc al cap, saps? En plan, buah, que jo ho tinc al cap, hermano. Jo estava fent ahir la rutina i dic, jo he de tindre aquí, he de fer la barra és d'un diàmetre i els discos dins són més petits i no m'entren a la barra. Jo dic, el meu cap està, vaig al ferrer, tu falla el diàmetre més alt i aquest serà el mil·límetre que he de fer avui. Ahir vaig anar a buscar el ferrer a veure si el trobava per poder el dia següent, encara que sigui ara de cap, que no ho tingui tot apuntat a una plantilla de Notion o no sé què, saps? Però ja fer-ho de que estigui aquí el progressar, progressar, progressar. Ok, so, brutal vídeo i això es tracta de que tu quan has arribat en aquest punt, que en aquest cas d'any del passat has arribat, felicitats, no és si has tingut una glòria que les panxes i la gent que no es cuida per allà fora no ha tingut i ha viscut còmode des d'un principi, no, plan, el que ha mantingut és mantindre el que li ha vingut de gust. M'explico? I a tu també t'ha vingut de gust i també et ve de gust unes altres coses, però adivina, tens al cap anar a atacar molt més. Passa que ara no et toca. Ara fes el que et mantingui una mica tranquil i concentrat, jo què sé, tio, amb el teu entorn, si has d'estar concentrat amb les putes merdes de... Si has d'estar concentrat, hermano, jugant a les cartes, hermano, al bar amb els teus col·legues o no sé què, pues aprèn a jugar a les cartes, tio, i demà, el dia de demà tu ho agafes i en un altre entorn et sabràs jugar a les cartes. Jo ara no sé jugar a cartes, m'explico? Jo ara no sé jugar a la botifarra i ara a l'uno quasi que quasi que no el practico, hermano. Si tu estàs allà amb el teu entorn realment et ve de gust anar a fer-te una... Anava a dir algo súper negatiu, però anar-te a fer, hermano, el que sigui, a fer-te les begudes que vulguis, hermano, pues vas, tio, vas i t'ho juro que si estàs tranquil avui, demà aniràs més enfocat, tu. No, don't worry, be happy, keep calm, ok? Keep calm. Perquè tu arribaràs a tindre les accions adequades en el present i davant quan estiguis tranquil. Si no, no les tindràs. O seran des d'aquella consciència, des d'aquella intenció que no va alineada amb el que realment vols. I